podreu dir, i què passa quan fa sempre projectes de ficció i el públic al final estarà en guarda, no? Quan faci qualsevol cosa que faci un tuf a font coberta, ja hi haurà un mecanisme de defensa. No senyor, perquè hi ha la manera de donar-li la volta, sempre hi ha la manera d'anticipar-se. Per exemple, he fet un projecte per comanda d'un museu basc, Artium, a Vitòria, que es titula La illa dels bascos, Euskaldunen Uhartea. I en aquest cas el sistema és al contrari, és a dir, tot és rigorosament autèntic, però sembla fals. És a dir, no s'ho va creure ningú. És la història que en l'estuari del riu Sant Llorenç, a Quebec, hi ha una illa petiteta, això era el muntatge que vaig fer, jo dic que té forma de boina, de xapela, que està davant d'una petita localitat que es diu Tropistol, és a dir, tot molt estrany, però tot és veritat. A més, el museu va contractar un historiador de la Universitat Laval de Quebec que tenia la missió de comprovar que totes les dades fossin absolutament correctes i comprovables. És a dir, que jo podia agafar llicències literàries, exagerar la nota, no sé què, però sempre amb uns continguts que fossin històrics, correctes. Però la història és molt senzilla, i és que just després que Colón descobreix oficialment Amèrica, al cap de 20-30 anys, ja hi ha documentacions de presència de baleners bascos a Amèrica del Nord, a Labrador, a Terra Nova, etc. Però això no ho dic jo, no ho diuen els bascos, ho diuen... O sigui, hi ha en aquesta localitat de Tropistol un museu que és el Museu de l'Aventura Basca a Amèrica del Nord. Això passava en un moment d'aquesta exposició, aquest projecte es produeix en un moment de confrontació política intensa entre Aznar i Ibarretxe, i aleshores, esclar, parlar de la història, de la bravura dels bascos, de la identitat, semblava que era com posar llenya al foc. Però era curiós perquè mantenim-me dintre d'un discurs històric del que va passar el 1620 fins al 1680, que hi havia una família de Sant Juan de Luz, que deia Oyarzábal, que a través de diverses generacions s'anava allà a pescar balenes perquè era un lloc que tenia unes condicions especials de plàncton, de presència de ballenes, de corrents d'aigua freda, etc. És a dir, portaria molt temps d'explicar-ho, però resulta que allà en fan una base ballenera i que hi ha mostres, evidències d'intercanvi entre els bascos i els amerindis, la tribu dels Algonquia. És a dir, que és el lloc on hi ha una documentació fehaent que per primera vegada hi ha americans del nord i europeus que es troben i negocien, fan business. És a dir que, i a més, si la presència dels vikings a Groenlàndia es desmenteix, que és possible perquè la presència dels vikings es fonamenta en un mapa que s'ha demostrat que va ser creat fraudulentament per un monjo austríac durant el nazisme. Doncs sí, es demostra, i aleshores hi ha una controvèrsia perquè diuen que no, que s'ha fet la prova del carbono 14 i en realitat aquest monjo l'únic que va fer va ser intensificar la tinta, però que no ho va dibuixar tot, que havia sigut sobre la base d'un dibuix que ja existia. Es veu que aquest mapa van trobar a dintre les pàgines d'un llibre i es veu que els cucs van foradar les pàgines i posant el mapa amb les pàgines del llibre, els forats deixats pel cuc coincideixen, per tant sembla que hi hagi uns arguments d'autenticitat al costat d'uns arguments de falsificació, perquè això dels cucs pot ser cert, però també pot ser cert que el paper hagués estat tallat durant segles i llavors el traiessin i falsifiquessin el dibuix, és a dir que no hi ha l'aigua clara. Si els vikings no van estar a Groenlàndia, el primer lloc provat de presència europea a Amèrica del Nord és l'illa dels Bascos, és aquesta illa. Aleshores és un lloc, evidentment, un parc nacional, és un lloc protegit a Canadà, etc., amb importància patrimonial, etc. I en canvi, doncs, a Espanya és poc conegut i explicar-ho, repeteixo, en un moment de debat polític, doncs, dona la sensació que descartes tota la qüestió de tipus històric i científic per involucrar-te amb argumentacions essencialistes, identitàries, nacionalistes, etc. Aleshores vaig fer una exposició que reproduïa els paràmetres que trobeu en museus d'història, museus d'etnografia, maquetes de naus basques, de galeons, esquelets de balenes, documents manllevats de museus
canadencs i de museus bascos espanyols i bascos francesos. Aquí és la illa, que dic que té forma de xapel·la, una illa de 2 quilòmetres de llarg per 400 metres d'ample, amb fotografies que he anat fent, els forns on es fonia la grassa de balena, els arpons trobats i claus de metall, objectes d'intercanvi amb els indis. Però hi havia, per exemple, una cosa que a mi em va agradar molt, i és que, degut a aquest intercanvi, els Algonquian incorporen tota una sèrie de paraules euskèriques a la seva llengua, i al revés, els bascos agafen paraules Algonquian i creen una llengua franca d'intercanvi. I aleshores això tampoc ho diem nosaltres, ho han estudiat filòlegs holandesos que estan completament al marge de problemàtiques polítiques. Però, pel que sembla, en les cròniques de Jacques Cartier, que és el capità francès, bretó, per ser més exacte, que arriba a Canadà i en pren possessió en nom del rei de França, doncs a les cròniques es diu que els salvatges els hi parlaven en basc i els tios al·lucinaven. És a dir, ells se'n van, creuen l'Atlàntic a la Terra Nova i es troben allà els tios despullats amb plumes que parlen basc. Això ho expliques, i ho expliques concretament amb aquestes circumstàncies i sembla una invenció, doncs està documentat. Hi ha moltes més coses així. Per exemple, pels Algonquians, el seu origen cosmològic comença de la unió d'una dona índia i d'un basc, perquè els bascos eren titans, eren uns tios que venien d'arreu, dels confins del món, capaços de superar tots els perills de l'oceà, arribaven allà i amb xalupes es posaven a perseguir els monstres més immensos que hi ha sobre la Terra, amb l'aigua a 1 grau, és a dir, que la ballena et doni un copet de cua i tiri l'aigua, és una sentència de mort. No només passaven totes les penalitats de la travessa, sinó que després s'arriesgaven a enfrontar-se amb els animals més monstruosos que hi havia llavors i que els indis veneraven, és a dir, els semblava absolutament desquiciat atrevir-se a aquest tipus dels parells venits. Nosaltres volem ser descendents de gent d'aquesta mena. I tot això forma part de la mitologia comprovada, estudiada per antropòlegs. Però el curiós és que això té reminiscències actuals. La gent que viu en aquesta zona és d'origen bretó i normà. Doncs bé, en aquests moments han decidit per plebiscit anomenar-se Regió dels Bascos. I han establert lligams amb el País Basc sense que hi hagi res més que aquesta voluntat d'assemblar-s'hi. Aleshores, un visita els pobles d'aquesta zona i es troba icorrinyes, sense que tingui en compte. Entres en els bars i trobes pòsters de la Real Societat i de l'Atlètic de Bilbao, que construeixen frontons sense tenir-ne ni punyetera idea, i a l'estiu fan regates de traineres.